La bandera del Gremi de Tonis de Manlleu oneja des de divendres passat al balcó de la banderera d'aquest any, a la plaça de Fra Bernadí, a l'espera que ella i els seus dos cordonistes la despengin diumenge per fer el relleu amb els seus predecessors. Laia Pujades, que havia estat banderera infantil fa uns anys, encapçalarà aquest diumenge el passant. Ets com el protagonista de la festa, perquè bueno, doncs es fa tot un acte de presentació de qui és el banderer, llavors està sempre acompanyat de dos cordonistes, que són els que aguanten els cordons de la bandera, i entre els tres doncs, ajudem a organitzar la festa i gira sempre entorn doncs, a Sant Antoni del Porquet, i, que és una festa de traginers, i al final doncs, bueno, l'acte principal seria el passant. El 2019 els Tonis de Manlleu es van declarar festa tradicional d'interès nacional. Tot i la tradició, però, amb els anys l'esdeveniment ha introduït canvis. Ha canviat en l'aspecte de que abans una noia no hauria pogut ser banderera. Era una cosa que només podien ser els homes. I ja des de fa uns anys doncs, es va decidir fer aquest canvi, que n'estic molt orgullosa, perquè si no ara mateix no estaríem parlant, però sí, aquest és potser el canvi més destacat que podem dir al respecte. Per la resta, és una festa tradicional, però que té aquesta unió no, del poble. El tret de sortida ja el va donar el pregó divendres, que va anar a càrrec de Guillem Roma, i per segon any consecutiu la plaça Fra Bernadí acollirà dissabte la Fireta amb activitats familiars per difondre la festa a noves generacions. El passant dels Tres Tombs serà diumenge al matí. I a banda de Manlleu, també fidels a la tradició, a Centelles celebren la festa de Sant Antoni Abat aquest dissabte. Sant Antoni, setmana dels Tres Barbuts, setmana més freda de l'any, però també doncs, una activitat molt nostra, molt lligada amb les nostres arrels i amb els nostres vincles amb la pagesia. Els Tonis de Centelles començaran amb l'esmorzar de traginers a la capella de Sant Antoni i la benedicció dels animals serà a les 12 del migdia a la plaça Major.